que tinc per dir és que el Guillem, sobretot, era una bona persona, una bellíssima persona, amb les seves coses. Era tossut, jo sempre li havia dit que era molt tossut, per exemple, però tota la resta de coses era magnífic, modèlic, exemplar, sempre disposat a ajudar i a fer el bé. Que el Jaume ja t'haurà dit, però era tossut. Era molt, molt personal, era el Guillem, no? Però com a persona era bondat total, t'ho donava tot, com a persona excel·lent, com a amic immillorable i com a músic ja ha deixat legat, i això és l'important. Guillem, això era un volcán polifacètic. Es posava a tot arreu i a tot arreu tot li sortia bé. I tant com a músic, com a pintor, desfolia la falera dels globus... era això, tocava tots els pals. El Guillem, hi ha moltes maneres de definir-lo, no? Però personalment, i suposo que la Montse també estarà d'acord, que el Guillem era molt protector. Era molt protector, ja que era la persona i més influent potser de casa, no? Entre dels tres germans que som. El Guillem era el gran, i com a gran, doncs, era el gran puntal. Doncs el Guillem era una persona molt bona, era molt noble, era amic dels seus amics i les seves amigues, era un enamorat de la seva família i enamorat de la vida en general. Era una persona que vivia molt intensament, li agradava viure intensament i ho feia. Hosti, el Guillem era un paio molt espontani, era un paio que tenia molt de caràcter, però no tenia cap rancor, tu passaves molt bé amb ell, vull dir, era una persona molt alegre, molt vital. Molt vital. Noble, una persona con él tenía toda la confianza, sin necesidad de estar pensando, se lo voy a decir de esta manera o de otra, para que no sé qué. No. Con toda claridad se podía hablar con él, porque a mí me inspiraba toda la confianza. Es como si fuera un primo, mi primo catalán. Sí. Era una persona que és portàtil, la podies portar on te volies, i a més això, amb ell jo reia molt. El sentit de l'humor amb ell era bestial. Jo l'imatge seva el tinc amb el Ducados a la boca i tocant el timbal, no? I cop i volta carregar el castell, aixecar un puny i tal, i ho veus allà, no? Una persona que realment t'hi podies fer amiga i amic, crec jo. I amb això, doncs, crec que és una de les coses que potser més l'omplia amb ell. Sempre saber que tenia algú al costat. I bé, una persona agradable, simpàtica, de la conya, de la festa i de la feina, i per tant, un company excepcional, un amic meu. Clar, nosaltres, com a Colla de Mar, has de pensar que amb les diverses formacions que vam tenir, i des que va començar l'any 76, més o menys, a tocar amb mi, clar, han passat 32 anys, em sembla que ho dic bé, tocant junts, vivint, convivint junts, no? Per tant, quan ens falta, jo el trobo molt a faltar, vaja. Per mi era una persona que mai a la vida, dintre del món de la gralla i dintre del grup, mai a la vida podem trobar gent així, no? Vull dir, vam definir que érem, i va ser ell, va definir que la Colla de Mar érem una família, no? I crec que ho va aconseguir i continuem sent una família. I era això, posava tot el cor en tot el que feia. És com, com aquell que diu, com si hagués perdut un germà petit. Sí, sí, és que hi havia vincles, clar, és que anàvem junts sempre. Clar, compta des del 76 fins al 2008, anys que havíem fet 100 actuacions, vol dir que ens vèiem treballant, entre cometes, 100 dies, més els dies d'assaig. Clar, és compartir molts anys de vida. Tot em va emocionar en general, però em tremolaven les cames quan van entrar els timbalers. Em tremolaven les cames, va ser brutal, va ser immens, com ell.
Bona tarda a tothom. I en nom dels grellers de Vilafranca, Colla de Mar, i de la resta de grups i persones que hem volgut col·laborar en aquest acte de record, sigueu benvinguts i benvingudes i moltíssimes gràcies per estar avui aquí. Avui fem un acte de record del Guillem Noia i Martí, el nostre timbaler, el timbaler de la Colla de Mar, però timbaler d'altres formacions també, i persona polièdrica i polifacètica de moltes coses, com el nom indica, que va morir prematurament, no cal dir-ho. Ara aviat, el dia 14 de juny, farà 2 anys. L'acte és una combinació entre homenatge, recordatori, reconeixement del Guillem, que ens va deixar abans d'hora, i hem intentat de tocar o que vingués o hi hagués representació de totes les facetes de la seva vida. I, evidentment, el Guillem ha fet el redoble amb molts dels millors castells dels castellers de Vilafranca, i que menys, no?, doncs que pugueu col·laborar amb aquest homenatge, no?, amb aquest petit homenatge que li estem fent, bueno, petit no, gran homenatge que li estem fent, i aquesta petita col·laboració de castellers de Vilafranca en cedir l'espai, i com no, també en poder fer una actuació, no?, en honor també al Guillem. Hi ha l'actuació de castells primer, després actuaran els falcons, que clar, hi havíem tocat molts anys, tant amb uns com els altres, i després comença l'acte, diguéssim, més, digue-n'hi, entre musical i homenatge, recordatori. Hi ha actuacions musicals, s'ha tornat a reunir, per exemple, l'Orquestra Umbral, aquell havia sigut fundador, que feia, no sé, em sembla que m'han dit, 38 anys que no tocaven junts. I estic cansat de treballar, de tantes hores sense menjar, arriba l'hora de... Bueno, el Guillem era el líder de l'orquestra, era el bateria, nostra bateria, durant els anys dels 82 al 87. Bueno, el record va ser magnífic perquè érem una orquestra de ball que fèiem festes majors per a la comarca i inclús per Catalunya, i bueno, el record va ser magnífic perquè eren molt joves i eren el nostre començament amb el món de la música, i el Guillem era el que ho va promoure tot això, i ens va convidar a la seva banda, al seu orquestra. Com a Colla de Mar, primer el que vam fer va ser fer-ho públic a tots els grups de grellers que coneixem i de dolçainers valencians i de gaiters navarresos, bascos, en fi, etcètera, no?, tota la gent. Però després també vam voler de seguida, i ens vam adonar de seguida, encara que no ho haguéssim volgut, que sí que ho volíem, que el Guillem, que era un gran polifacètic, també tenia molts altres àmbits, alguns dels quals ens han sorprès en els mateixos. Ens han aparegut alguna faceta, algun lloc que jo personalment no coneixia el que havia fet, i algunes obres, algunes coses concretes que no coneixia. Per tant, perquè tampoc no s'assemblés a un dia del greller, que és una successió de... I a més fa un mes que ha tingut, vam voler que hi hagués altres coses, no? I per tant, hi ha música, no cal dir-ho, sobretot hi ha música, però hi ha parlaments, hi ha comunicats, textos que ens han enviat, algun vídeo que ens ha enviat, alguna sorpresa important. El Salvador Escrivà, de la Salseta del Poble Sec. Bueno, vam anar a tocar el seu casament, vull dir, això, ens van contractar pel seu casament, imagina't. Després, vull dir, amb la Colla de Mar, que ell era fundador, doncs nosaltres vam editar un disc preciós que vam fer de la festa, dels tocs de la Festa Major de Vilafranca, que és una referència del món graller, vull dir, en aquest país, aquest disc, és un disc molt important. Podeu fer societat en treball... Bé, els dos quadres són un regal, un obsequi del Pepe Andrade i de Lluís Masachs, que ens els cedeixen per subhastar, per contribuir les despeses, perquè tot costa diners, i això ho fem la Colla de Mar, els grellers de Vilafranca, Colla de Mar, sense cap altra ajuda de ningú. I també entremig, i, doncs, abans i després hi haurà totes les altres coses. A la tercera, adjudicat a la família.
Jo crec que hi ha moments que ens costarà tocar, crec que jo que ens costarà tocar, però bueno, tenim l'ajuda de tots aquests grellers que venen d'arreu dels països catalans i especialment d'Euskal Herria, no? que vindran a fer un petit homenatge, que són gent que molt coneguda i que s'han estimat molt al Guillem. Jo crec que és emotiu que un xistolari de Donosti doncs vingui aquí a homenatjar el Guillem. Diu moltes coses, no? Diu moltes coses. Ramblan jotzea, percusioa, alboan banon, enetin baler maitea. Pues un zortziko, que solemos tocar muchas veces como homenaje a una persona o que se ha ido, pero que está aquí con nosotros, ¿eh? Un zortziko, el zortziko de Zabala. No sé si fallaremos con notas, pero va a ir con todo el corazón, eso seguro. Guillem zure redoblea, izango zan, kontzertua, edota, bazkalostea. Recordar a un muy buen amigo, un timbaler que conocí hace muchos años, 40 años, yo no sé cuántos, muchos. Y a mí, cuando le conocí, me llegó hasta el alma. He tocado cuantas veces he podido, cuando he podido venir desde el País Vasco aquí, y cuando él ha subido también a nuestro país, pues hemos tocado siempre muy a gusto. Y aparte de música, como persona, bueno, cuando supe lo suyo, pues aquí había que estar sí o sí. Sí, és una persona que a nivell cultural i musical a Vilafranca ha fet moltes coses. Vull dir, dintre el món de la gralla ha marcat un estatus de timbaler, un estil molt personalitzat i que crec que realment val la pena. Vull dir, val la pena per recordar-lo perquè no es mori, diguéssim, el sentit de la música de la gralla, no? No es pensen que tocar un timbal és una poqueta cosa, és molt important, és el que marca els temps, és el que ens fa anar a viure, vull dir, els que ens fa córrer, diguéssim, no? I crec que val la pena perquè el Guillem com a persona era una persona excel·lent, no? El Guillem té un redoble que és inconfundible, no? Poder ara s'ha perdut aquesta essència, no? De sentir un grup i identificar-lo amb el so. El Guillem se'l sentia, o sigui, marcava un estatus. Aquest, o sigui, molts timbalers ensenyats per ell, no? O sigui, tens, per exemple, l'Eloi Martí, no?, que el definia com el timbaler. Quan vam fer la Colla de Mar amb el començament, el Jaume Rafeques, el Joan Palau, ell i jo, clar, hi havia de grellers el que quedava, bueno, vinga, tirem endavant, però ell va lograr, jo dic que durant un temps va ser, jo crec, el timbaler referència del món de les gralles. Després la cosa ha anat evolucionant i n'han sortit d'altres de molt bons, però ell va tenir uns anys que era el número 1. No crec que hi hagi un moment emotiu, crec que tot el concert ho serà bastant, i per les coses que hem rebut et puc dir que hi ha molts moments que sentirem coses emotives. Però crec que són moments molt, molt potents, anem a dir, no? Són molt potents, perquè el poc que farem és allò que el Guillem, una li agradava molt, a l'altra no li agradava gens, que era Matinades, no? Però, o sigui, no li agradava tocar-la, perquè era un redoble constant, no? I es cansava d'ella. Però crec que amb les ganes que hem posat en tot això, ho superarem bé.